Doncs una mica les expectatives amb les que venia jo aquí al projecte Stalkers era amb el que s'ha convertit, no? Amb el que hem estat fent aquests dies. Conèixer una mica la xarxa del festival, veure com funciona aquesta relació amb els artistes, no? Quina és la programació i una mica quina és l'ànima del festival i què proposa. També veure la relació amb el públic i amb els espais. Sí, venia jo amb expectatives similars al que ha comentat la Inara, només afegir que les expectatives s'han complert i el projecte Stalkers et proporciona l'oportunitat de tenir aquesta proximitat amb l'equip productor, amb els programadors i de poder, sobretot, el que ens deien, interpel·lar, pregunteu, i ens donaven aquest espai de que poguéssim preguntar, poguéssim parlar, i aquesta proximitat s'ha pogut notar moltíssim i ha sigut una entrada bastant interessant al projecte. Jo tenia moltes ganes de poder generar, primer, amb el grup que som, de conèixer-nos i generar com una primera xarxa, un primer espai de confiança on poder compartir els projectes i tota l'experiència, i després, com des d'aquí, ser una mica plataforma per poder-nos començar a obrir i entrar dins de tot aquest mundillo festivalero. Com conèixer altres joves que tenim com els mateixos interessos, com funcionen les coses més enllà del que veiem, la part de darrere, gestió, curadoria, com trobar gent potent amb uns mateixos interessos i poder construir com vincles a través d'això, i també aprofitar les oportunitats d'anar als festivals per conèixer gent i conèixer part del sector també com funciona en general. Les meves expectatives en el projecte de Stalkers eren una mica la de conèixer un espai. Em semblava molt interessant el fet de tenir un espai amb gent interessada en un mateix projecte, en la relació entre els diferents festivals, en una programació, amb una finalitat, i una mica conèixer els diferents interessos d'aquestes persones i la manera en què s'enfrontaven cada una als diferents espectacles, a les diferents programacions que a poc anàvem trobant i que crec que s'han complert moltíssim. Hem fet un grup molt interessant, bastant divers, i que, a poc, a veure si acabem d'anar experimentant una mica més. Doncs el projecte Stalkers ha sigut molt divertit, ja ens ho esperàvem una mica així, de conèixer més gent que tingués els mateixos interessos que nosaltres i poder debatre sobre la programació que es fa en els festivals, i així ens sembla com molt interessant, molt pròxim. El nostre plaer també és com compartir-ho des de diverses perspectives, des d'intèrprets, des de dramatúrgia, des de producció, perquè cadascú veu com una cosa molt diferent i és una cosa com molt guai i genera expectatives. El poder fer xarxa no tant entre intèrprets, sinó també la part de la producció, la part de regidoria, fins i tot. O sigui, el poder conèixer-nos entre tots i fer xarxa i compartir una mateixa inquietud, per mi ha sigut impressionant. I era una expectativa que tenia. O sigui, el fet de fer xarxa, per mi, s'ha complert en tot. Del sismògraf, coses que destacaríem, no és un simple festival com a tal, sinó que té uns valors concrets, ecofeministes, com una perspectiva interseccional, i això es veu a la programació com de forma transversal, no? I això és una cosa que destacaríem. Sí, jo crec que jo agraeixo molt sentir que aquí hi ha com un discurs o una política o una sensació concreta, tot i que som moltes persones que venim i travessem aquest espai, i veure que com hi ha una mateixa idea a expressar, però moltes expressions diferents, tant des de la manera que tenen de treballar aquí pel que hem pogut veure, com per les diferents propostes que s'han donat. I és molt agraït tancar el festival i sentir que surts com amb alguna cosa, que poder no ho saps ben bé, però està aquí. Sí, com remoguda, no? Que et deixa com el cos impregnat d'alguna cosa que ha passat, no? Que ha passat en tots els espais. Sí. Del sismògraf, en particular, destacaria la possibilitat d'experimentar en el moviment, de deixar una mica endarrere la dansa més convencional, una cosa que ja hem vist, que ja sabem, i entrar una mica en el moviment com a tal, sense
norma més estricta, sense que també hi és, que també té aquesta possibilitat, però sí que hi caben altres peces com hem vist, per exemple, unes danses més d'un estil gallec, barrejat amb una actualitat, amb una modernitat, donar-li un nou caire, que crec que té una oportunitat molt especial dins del format en general del sismògraf. Doncs diria que com el cos i el moviment, o sigui, el compromís que tenen, com el cos es comporta als diferents espectacles, o sigui, com canvia el nostre cos com a eina física a diferents, ja sigui una escena híbrida, ja sigui un espectacle de dansa més familiar, com es comporta i què em genera a mi. Això m'ha semblat com un compromís que tenen en tot l'itinerari, en tota la programació, i destaco això i sobretot que difícil és programar espectacles que tinguin aquest compromís i que tot tingui una coherència. Em sembla espectacular, o sigui, crec que és brutal el cap d'aquesta persona, les persones que s'encarreguen d'això en aquest festival. Crec que també és interessant com tota la coherència que has dit i com els intèrprets connecten amb un espai que potser mai han estat abans, no? I com tot això t'ho transformen a l'espectacle i com veus la gent del poble que també s'implica i que ve a gaudir d'una cosa que passa al seu territori i a vegades diuen «Uau, mai m'havia imaginat que això passés en aquest espai perquè mai me l'havia imaginat molt més enllà d'això». I crec que això també és molt d'agrair perquè és un lloc com que et desconcentra molt el que normalment podem veure a la ciutat o en pobles més petits perquè és més natura, és més variat, més sorprenent. I tant. Era la primera vegada que venia i m'ha impressionat, tot i que coneixia la Garrotxa, la possibilitat que dona l'entorn de la Garrotxa com a lloc molt únic de Catalunya, de zona volcànica, i la proposta que treu el Dansàneu de fer servir també aquesta particularitat del territori a través de les arts en viu i posar en joc aquesta multidisciplinaritat amb les arts en viu em sembla una particularitat molt potent. Jo potser, afegint el que ha dit la Gala, afegiria com aquesta proximitat que es veu entre les persones que programen i els artistes, el públic, com la generació d'un context perquè passin aquest tipus d'esdeveniments i la relació que ha tingut amb els entorns. I crec que és un festival molt airejat que s'agraeix i molt vinculat també a la primavera d'alguna manera.